potser coneixeu So Good So Cute, el magazine, o la So Good Business, que ara faig una mica aquí de cunya publicitària, però crec que us pot interessar molt perquè és una newsletter que cada setmana recull tot allò que surt sobre la sostenibilitat i circularitat al sector de la moda i a la indústria textil, i crec que és útil, i soc consultora en sostenibilitat i textil a So Good Studio. Comencem amb el tema. He volgut agafar el símil aquest que l'està agafant tothom, però dic, per això no intentaré ser diferent i ja llancem el mateix missatge, no? La ola de regulacions, la ola legislativa que ens ve a sobre, que ens està caient a sobre, que no sé quantes, ara no em sé el número exacte, està en algun lloc apuntat, de regulacions que venen a sobre en l'indústria textil, per fer-la més sostenible, més circular. Aquí us he recollit només alguna, no entraré en normatives, el que us he dit, però sí que fem 3 minuts de context. Aquí us he recollit aquelles que impliquen més a la comunicació. Totes estan en procés de. Ahir mateix em sembla que era que la de la Green Claims Directive deien que ja havia donat un pas més. A mi a vegades em perdo a nivell legislatiu, jo soc de comunicació, no de lleis, i és com que tot es va com quasi aprovant, però encara no, i ara haurem d'esperar a les eleccions europees perquè s'acabin de posar en marxa, s'acabin d'aprovar i implementar, i després encara trigarà temps en entrar en vigor a cada país. Però no hem d'estar esperant a que tot això passi, sinó, ostres, ja que tenim aquest marge, en lloc de viure-ho com un agòbio, doncs visquem-ho com una manera de preparar-nos. Aquí us he llistat algunes que van enfocades al consumidor, a reportar el que fem amb sostenibilitat, el reglament d'ecodisseny que ho implica tot, l'estratègia de la circularitat i la sostenibilitat i la Green Claims. Al final d'aquesta presentació teniu els enllaços en aquestes normatives i directives, propostes de directiva, per qui vulgui llegir-se-la. Són realment interessants de llegir. És realment treus informació molt interessant i sobretot et dona molt de context. Al final, l'objectiu. Jo ho he resumit, jo, i segurament no soc l'única, amb 3 grans objectius al final, o és el que resumeix o el que es deriva de tot això. El que vol Europa, que té molt de sentit, és que, des de les empreses millorem les pràctiques ambientals i socials que fem, en aquest cas en el textil. Ho he posat aquí sota, protagonisme de la indústria textil, perquè menys l'estratègia de la circularitat, totes les altres apliquen a molts altres sectors, no només al textil, però sí que és un dels que Europa s'està mirant de molt a prop i és molt prioritari i és dels primers que s'aniran aplicant perquè és una indústria que impacta molt fortament amb el medi ambient i a l'àmbit social, tot i que aquí no entri tant, però també. Volen això, després què volen? Derivat d'això, que transitem cap a un model productiu més sostenible i més circular, també tota la lògica del món, i finalment que tot això, i que gràcies a aquestes directives, els consumidors, les consumidores, i aquí ens posem en lloc de consumidor, tinguem la informació més clara a l'hora de triar, que no és cap disbarat. O sigui, acabar amb els greenwashings i tots aquests washings que a vegades es fan expressament i amb mala intenció, però la majoria de les vegades es fan per desconeixement o perquè ens ha faltat i tal. Llavors, tot això ens obligarà a fer un pas enrere i a mirar-nos-ho. O sigui, no ens estan dient res dramàtic. Llavors, com baixa tot això? Com ho apliquem? Al final, el tema de millorar les pràctiques ambientals i socials, que són totes les directives de diligència deguda, els reportings amb sostenibilitat, etc., el que ens està demanant Europa és, que tinguem la informació, és a dir, quan diem que coses són més sostenibles, més ecològiques, més no sé què, tinguem aquest coneixement, sapiguem què estem impactant i com no estem impactant, ens responsabilitzem, és a dir, ja que estem produint alguna cosa, doncs hem de responsabilitzar-nos d'això que suposa. No podem anar a la babalà i prenguem accions per millorar aquests impactes, és a dir, si ara estem aquí, doncs que els anem baixant i els anem treballant cada any, cada pas a pas millor, i al final que ens demanen
que ho reportem, que ho expliquem, que aquest és l'evidència. Si no fem tot ho altre no podrem reportar, no podrem explicar. No ens demanen que ho fem millor o pitjor, de moment. El que ens demanen és que ho expliquem i que intentem i que procurem cada vegada anar millor. Però que posem la foto i llavors no fa falta dir res més, ja és això. Això amb el tema de la millora de pràctiques. En transició, ens conviden a accions superinteressants i que ja esteu fent, moltes marques ja estem fent, i simplement és posar-les en valor. Ara ho aniré aterrant. El que volem, el que vol Europa, doncs és que els productes que posem al mercat, en aquest cas tèxtils, moda, que siguin més eficients, que siguin més durables, més fiables, o sigui, que el que ens estiguem comprant sigui allò que realment ens volíem comprar, i tot el que té a veure amb el reutilització, reparació, reciclabilitat, és a dir, que no posem productes d'usar i tirar quasi, que no ho són, però sí que hi ha moments que et trobes doncs que això no passi, i que siguin fàcils de mantenir, de reparar. Això també és com que ja ho estem, vull dir, al final, si ens ho baixem així, tampoc ens estan demanant coses tan estranyes. Moltes marques ja ho esteu fent i moltes altres és fàcil d'implementar o de tenir en compte, perquè ara ho veurem amb exemples. Tampoc fa falta que tots siguem excel·lents amb tot. Hem d'agafar allò amb el que més ens sigui més atractiu per nosaltres i més fàcil, així de clar. Hi ha el tema d'acabar amb el greenwashing, que té molt a veure, doncs que al final és que tinguem la traçabilitat, la informació d'on estem produint aquesta roba i d'on venen les coses, que tinguem evidències si volem parlar de sostenibilitat, en aquest cas, d'ecologia, de medi ambient, que estem impactant més, menys, no sé què, doncs que ho puguem dir, això per què ho dius, i que siguem clars, o sigui, que el consumidor o la consumidora ens entengui. I aquí hi ha molta importància en comunicació, perquè a vegades tenim la informació, però no sabem com traslladar-la. Aquest seria el marc global. Aterrant-ho una miqueta més, o com aplica això a comunicació en concret, perquè sí que hi ha moltes coses que és més a nivell de producció, que no és la meva batalla ara d'explicar-vos, sinó obligacions comunicatives, aquesta transformació. Al final és que els nostres productes intentem que durin més. La majoria de vosaltres ja treballeu d'aquesta manera, perquè això que, clar, aquesta normativa aplica a moltíssimes empreses que volen vendre a Europa. Per sort, els que estem aquí segur que ja esteu fent productes durables, doncs és simplement informant com podem extendre aquest ús. I aquí ara veurem que us posaré la part més gran del webinar, es basa en exemples, tot això ara ho traslladarem amb exemples, però és extendre l'ús, o sigui, des de comunicació podem explicar de moltes maneres diferents, donar moltes idees, inspirar al consumidor, a la consumidora, com extendre l'ús d'aquella peça que està comprant. Li donem un valor afegit, li donem molt més enllà de tequi un producte i ja està, sinó creem una vinculació amb la marca i, per què no, també pot haver-hi darrere tot això una acció de màrqueting molt lícit de dir, ostres, i segueix vinculat a la meva marca quan ho necessitis, perquè no fomentant-ho del sobreconsum, que no sé si no he entrat encara, però exacte, sense fomentar el sobreconsum, però creant aquesta relació de màrqueting que també és molt lícita. Informar-los sobre com donar un correcte fi de vida al producte. El consumidor, la consumidora va molt perdut sobre què fer amb la roba. Sembla mentida, nosaltres potser ho tenim molt interioritzat, però és que són coses molt bàsiques de què fer. Mira, justament avui crec que sortia a So Good d'un article, de què fer amb aquell mitjó foradat que em fa quasi vergonya tirant un contenidor de roba, perquè la gent encara tenim molt associat que aquests contenidors potser són perquè aquesta roba pugui ser reutilitzada a botigues de segona mà, etc. Quan el missatge és no, qualsevol peça tèxtil les has de donar un fi correcte, perquè això, tot això ho hem d'explicar, i qui sigueu prou llestos, prou llestes, per llançar aquests missatges d'una manera activa, tot això que ens podrem diferenciar respecte a la competència i respecte a moltes altres projectes.
ajudar-los a prendre decisions encertades a l'hora de comprar un producte. El nostre pot destacar en unes coses, potser no destaca en unes altres, i aquí és explicar les coses clares. Ara aquí venen potser el tema més, no? Justificar qualsevol al·legació ambiental amb ecoetiquetes validades per tercers i amb dades científiques reconegudes. Aquest sí que és un tema que ara hi entrarem. Això vol dir, tenim algun micro obert por ahí? Vale, gràcies. Això, justificar el tema aquest delicat, justificar qualsevol. Això sí, estem dient i m'han comentat per diverses fonts, a més, que ja s'estan parant productes a aduanes que porten al·legacions ambientals, és a dir, frases tipus más sostenible o menos, m'ho invento, menos emisiones de CO2, sense estar justificat de cap manera, i comencen a haver-hi regulació, a haver-hi parada de productes. És a dir, no podem dir coses si no les justifiquem, però no us alarmeu, perquè ara veurem com, i dos, veurem que no, els reclams ambientals aquests no és l'única manera amb la que ens podem diferenciar, i si nosaltres amb això no ens podem diferenciar per que sigui, doncs perquè no és veritat, o perquè és veritat però malauradament no tenim les dades i aconseguir-les ens costa molts diners i és una inversió i potser és una cosa que ja farem però no ho podem fer ara. Doncs escolta, potser podem comunicar d'una altra manera, ara ho veurem, que no vol dir no comunicar. Que aquesta informació sigui fàcilment comprensible, que el que dèiem, no només explicar, sinó que el consumidor o la consumidora ho entengui. Jo sempre poso l'exemple que ho entengui la vostra mare, la vostra àvia, això és fàcilment comprensible. I bueno, aquí hi ha altres elements que tampoc ara vull fer-me molt pesada, però ha de quedar clar que fa referència, és a dir, que té molt a veure amb Bodadal, que sigui clar i que sí, té menys plàstic. El què? O sigui, en general, el teixit, el fil, el packaging, perquè això també t'hi trobes, per exemple, i detalls, no? Si parla de compensació, doncs ha de deixar molt clar quin tipus de compensació es fa. Si es fan comparacions amb altres marques o amb altres productes, s'ha de ser honest i fer comparacions reals, no amb coses que ja no existeixen del segle passat, o perquè, clar, òbviament serà més sostenible, esperem. Accessible, que això també té molt a veure amb que arribi a tothom, i el reclam, la representació gràfica o textual d'aquest benefici ha de ser proporcionada al benefici que és. O sigui, no val que un benefici així de petit ho posem així de gran. Però tot això ja ho anirem veient i aquesta llista més que res és perquè la tingueu. Jo que vull que ens quedem en global això, com ens beneficia, m'agradaria que amb això. Llavors, Sònia, això quan i a qui aplica? Tampoc està clar encara, sí que hi ha tot un tipus d'empreses, i la bona mala notícia és que el quan és el 2000, no se sap, o sigui, no tenim dates perquè ara venen eleccions, però posem un horitzó del 2030, posem que el 2030 ho haurem de tenir tot això, però a mi el quan no m'importa massa, perquè quan és ja, quan abans millor, perquè quan abans millor, més preparades estarem i més avantatge traurem, perquè quan arribi l'obligació de veritat nosaltres ja estarem en aquest camí i ja no serà res greu. I aquí també, aquí segurament, no he mirat el llistat en detall, però segur que hi ha molta pime, micropime. Moltes d'aquestes coses no us aplicaran, però que no us apliquin no vol dir que no les hagueu de fer, perquè, per sort o per desgràcia, els consumidors, les consumidores, quan van a comprar no tenen en compte si t'estan comprant a una multinacional que a una micropime. Òbviament hi ha gent que sí i que és molt conscient i sap que els recursos no són els mateixos, són dos universos molt diferents, però moltes persones, quan van a comprar, compren un producte. Llavors, si el gran els estarà donant aquesta informació i explicant les coses clares perquè la llei li obliga i perquè té molts recursos i ho pot fer, els petits també ho haurem de fer, potser d'una altra manera. Al final, el camí, si el resultat és el que ha de ser, el camí pot ser diferent. I aquí és on ve el valor de que ja sigueu marques amb propòsit, algunes, que ja teniu tot aquest tema de sostenibilitat de naixement, altres que no, però que esteu en ello i que ho teniu molt present, tot i que no és l'essència del vostre core, tampoc és obligatori que totes les marques
neixin amb un triple impacte i us ajudarà amb tot això. Val? El que sí que vull que veieu és que tot això revoluciona la manera d'explicar i la manera de comunicar a l'hora de les marques. És una revolució que va més enllà del Departament de Comunicació i més enllà del Departament de Sostenibilitat. Involucra a tothom. És quelcom transversal, aquí, espera, perdoneu que m'he se'm talla. Us deia, exacte, un treball transversal, hi ha tot un tema de formació interna de tots els departaments i tots els equips, aquí és comunicació i sostenibilitat, us haureu de donar la mà i anar a explicar a tots els departaments i a proveïdors i a qui faci falta de què va tot això, perquè és una cosa que haurem de fer juntes i junts. Però és positiu al final, perquè deixem d'aquí els de màrqueting estem en màrqueting, la sostenibilitat en sostenibilitat, el de compres amb el de compres i el de transports amb transports, i és quelcom interdepartamental. No m'estic inventant, res del que estic dient no m'estic inventant, però bueno, que us he posat exemples de fa relativament poc veiem la notícia aquesta, de que Mango formarà a 250 treballadors, treballadores en matèria de sostenibilitat. I no només òbviament no són només els del Departament de Sostenibilitat ni de Comunicació, està fent processos transversals. I aquí Acne Studios també són recursos al final que jo crec que us poden ser inspiradors perquè tireu del fil. Explica la seva integració en la seva memòria de sostenibilitat, com integren la sostenibilitat. I no entraré ara en detall, però el Departament de Sostenibilitat toca tot perquè és una tasca transversal. Inclús els objectius, els KPIs dels departaments hauran de tenir a veure amb això, no només com treballen la sostenibilitat, sinó com la reporten, perquè aquí interessant també serà com expliquem les coses. Ja us dic, hem d'anar a fer-ho millor cada dia, però el més important és explicar-ho bé i explicar-ho clarament. Després, els consumidors ja decidiran a qui volen comprar en funció de moltes coses. Hi haurà gent que és més sensible al medi ambient i voldrà empreses que ho estan fent excel·lent en aquest sentit i potser li importa menys, jo què sé, si el material és vegà, no és vegà o no sé què, i un altre, en canvi, li importarà menys, m'invento, les emissions, però sobretot que els materials m'expliquin molt clar, a l'altre li importarà temes socials, l'altre temes de gènere, etc. Val? Ai, espera, que m'han anat. Teniu, mira, la presentació demanaré que us passin amb aquest format perquè teniu els links, ara m'havia clicat i m'ha anat, a cada història, perquè tingueu darrere tot el recurs. Llavors, això és la revolució comunicativa que us comentava. Perdoneu, miro que no m'estigui avisant d'aquí. No. Comencem amb la sostenibilitat basada en evidències comprensibles, que és com el que més us està preocupant a totes i a tots. Vale, però és que a mi m'estan dient això, que paren a duanes depèn del que posi, depèn de com m'expliqui les coses, em diran que així no pot sortir el missatge. Però va més enllà, o sigui, el que busca Europa i el que hauríem de buscar és el que us deia abans, missatges per la durabilitat, és a dir, per ens explicar al consumidor com aquesta peça de roba nostra pot durar-li més i li pot treure més partit i pot enamorar-se més d'ella, i finalment una crida a un canvi de comportaments, de que consumim d'una manera més responsable i més sostenible. Que això no vol dir, tampoc és el tema del webinar, facturar menys. No confonguem que les empreses no puguem facturar més venent menys productes físics o gastant més recursos. Hi ha molts models de negoci que podeu aquí aprofundir. És altre tema. Per explicar-ho, el primer punt, aquest de les evidències de sostenibilitat basada en evidències comprensibles. He posat aquest meme que l'he incorporat a última hora perquè ahir em va fer molta gràcia que el Parlament Europeu, a LinkedIn, el LinkedIn del Parlament Europeu, va posar aquest meme per resumir aquest tema. I em va dir, que fort, no? Tot una cosa tan sèria com un Parlament Europeu, que aquí també els límits de la comunicació. Però si coneixeu la història aquesta del Beckham i els Beckhams aquests, que li feia, li preguntava al Beckham a aquesta, que si
anàvem, no sé, amb quin cotxe al col·le, i ella, que no, bueno, que si era rica, no sé què, diu, no, diu, però tu amb quin cotxe anaves al col·le? I ella diu, un cotxe molt car. Diu, pues eres rica de petita, no? Pues aquí també. Diu, aquest producte és verd, no? Digues, si és sincera. Diu que soc sincera, que és verd. Diu, tens algun reclam, alguna justificació que justifiqui això que estàs dient? Diu, no, doncs llavors no és green. O sigui, aquest seria, podríem tancar el webinar aquí, no? De dir, si no teniu cap justificació, no ho podeu dir-ho. I ja està. I és que també té lògica, no? O sigui, no podem dir coses que no puguem justificar que són veritat, però podem rascar una mica més, però perquè veieu, la Unió Europea diu això. Un clar exemple és el cas més recent aquest de Zalando, no? Que ha sortit que la notícia, no? De que acata les normes de la Unió Europea i eliminarà el greenwashing tras 2 anys d'investigació. El greenwashing de Zalando, us l'he resumit aquí molt, però és aquest, o sigui, tu quan vas a una fitxa producte, no sé, veieu el meu ratolí, em sembla que sí. Diu aquí, hecho con materiales orgánicos y más información. Y cuando clico más información, me vaig aquí. Hecho con 50% de material orgánico. ¿Cómo lo sabemos? Porque la marca ha declarado el uso de un estándar orgánico independiente, la marca en aquest cas aquesta, però podria ser qualsevol altra. I aquí ens explica. Bueno, pues si la marca ha declarado l'ús estàndard, posa'm aquí quin estàndard és i que pugui clicar més i saber què vol dir aquest estàndard. Què vol dir un estàndard? És una certificació, suposo. Quina certificació? Segurament ho tenen. Poso la mà al foc que la marca té aquest certificat i Zalando també. Doncs poseu. O sigui, és a vegades falta d'informació, val? I ens els han dit que han de treure tots aquests simbolitos tan monos de una hojita verde per material orgànic ecològic, no sé què tal, sinó posar les certificacions. Veus? Aquí, si tu investigues, sí que diuen, si té aquests d'hojita, és que té algun d'aquests segells. Vale, doncs m'has de posar ja quin és d'aquests segells, no em val l'hojita, perquè no és el mateix, no sé, un Ecocer que un no sé què, saps? Aquest és el cas típic i això és el que sí que ja això ho he de fer ja sí o sí, i aquí no hi ha fórmules màgiques. Si dieu que un producte té una propietat ecològica, l'heu de poder justificar, o bé amb una certificació, o em sembla que aquí us he posat, exacte, un exemple de Chloé. Chloé té, perquè és Chloé, òbviament, té capacitat de fer l'anàlisi de cicle de vida dels seus productes, investigar els impactes i et posa, té un llibre també superútil, que també el teniu linkat aquí, es diu Estratègia Sostenibilitat, però en realitat és una guia sobre quins materials Chloé i quins processos Chloé i quines certificacions consideren que respecten els seus estàndards de sostenibilitat i basades en tota una sèrie d'anàlisis de cicle que ja han fet ells. És molt útil com a inspiració i dos, és una manera que no són certificació directament en aquest cas, tot i que també les té, perquè ho té tot, sinó que ens ho demostren d'una altra manera. Hi ha moltes maneres de demostrar, però han d'haver-hi evidències. Cas mític, molt típic tòpic d'EcoAlf, que fa servir a més el sistema de BICOM, que n'hi ha altres, per donar informació. Jo aquí faig educada al diable, a vegades em falta claretat amb la informació perquè inclusió a vegades no l'entenc, però bueno, esto es otra guerra. Però la informació ha de ser clara, val? I aquí és a la fitxa de producte m'expliquen clarament a l'informe d'impacte, vale? Què vol dir tot això? I en què està basat? En BICOM. I hauran de posar darrere en què es basen aquests impactes. No val en realitat quedar-se aquí. Perquè ho he de poder demostrar l'anàlisi de cicle de vida o el que hi hagi darrere que em demostri aquesta informació. I ara entrem una mica en tema comunicació. Ho podem explicar així i aquí és on podeu vosaltres com a marques diferenciar-vos o treure-li suc a la comunicació, ja que tot això no sigui tan avorrit. El més comú que s'està fent ara són el passaport digital, que no hi entro en detall perquè és tot algo molt específic, però el passaport digital no és més que tot això que us estic dient que haurà d'estar en algun lloc el producte i, òbviament, com que no ho podrem posar en el forro del producte, doncs hi haurà un QR o un codi o el que sigui
que em anirà a una pàgina web segurament que m'explicarà tota aquesta informació. Es pot fer de moltes maneres diferents. Encara no està, Europa encara no ha dit el passaport digital de producte ha de ser exactament així, funciona amb aquesta tecnologia, però al final això quasi que és de menys, és que tingueu els mecanismes per internament a la vostra empresa tenir accés a aquesta informació, doncs on ha estat fabricat, si té propietats sostenibles, quines són. El passaport sí que això està cantat, que sí que obligarà a la traçabilitat, a dir que és un passaport, com diu la paraula, a dir d'on ve el producte, i això ho haureu d'explicar sí o sí. Tot l'altre, les propietats ambientals, la durabilitat, no sé què, ja veuré, o sigui, els temes ecològics, per exemple, ambientals, no seran obligatoris si tu estàs dient que allò és més sostenible, doncs hauràs d'explicar per què. Ara, si no dius res, no t'obligaran a dir si és que no és sostenible, no? Però, clar, aquí jugareu en desavantatges respecte d'altres. Però podeu explicar altres històries, no? Llavors tinc una història que ets explicant coses. Ara recentment va sortir el cas que just en Modac està involucrat, de Dani Marquina, que ha començat a fer proves també amb passaport digital, amb còdics, per explicar tot el que hi ha darrere de les alfombres. És un exemple que tenim aquí proper i que inclús podeu, entenc, compartir i conèixer més de prop. Us he volgut posar un exemple molt recent i d'ara. Però es poden fer coses que des del punt de vista de comunicació són com més transgressores o més atrevides i que us poden diferenciar com a marca. Inspiració, com Houdini, que el seu codi, el seu NFC, el posa a les cremalleres i és des d'aquí que pots accedir. És una manera diferent, inspiradora, de que tingueu la informació. La informació, al final el que necessiteu és la informació. Com la implementeu és en funció dels recursos que tingueu com a empresa i de l'originalitat, perquè a vegades no és tant qüestió de diners, sinó d'originals que som. I més enllà, aquesta marca no només em posa informació sobre la traçabilitat de la peça, que potser serà l'obligatòria, i temes ambientals si els hi ha, sinó que em posa una música amb la qual hi ha tota la història de marca de la col·lecció. Tinc accés a aquella playlist o a aquell track de música. Tinc informació sobre el que us deia, la circularitat. Doncs aquest producte té un final acaba amb la seva vida, què he de fer amb aquest producte? Em donen tot d'informació que em fan que a través de la comunicació em puc enamorar més de la marca a la vegada que compleixo la legislació. Això no és nou. Aquí us heu posat aquest projecte de IOU Project de la Pavita, perquè és un exemple, no sé, és que m'atreviria a dir que té 10 o 15 anys això. I és una diapositiva que faig servir fa molts anys. Que ja ho explicava, o sigui, ella el que feia és qui ha fet el teixit, qui ha fet el decorat, l'estampat, i qui ha comprat la camisa, i podies posar tu allà la teva foto i això està a la web, perquè és el passaport de producte. Ara l'ha modernitzat, exacte, amb codi QR, però abans era una cosa molt més artesanal que tenia la peça. O sigui, no res nou. O com Nudie Jeans, tampoc és nou, que ells també, a través de la web, tu podies accedir a cada producte, a cada tipologia de producte, i et deia la traçabilitat. Ara això ho han tret, que vaig l'altre dia fent aquesta presentació, vaig veure, i ara ja no ho posen tot això tan detallat, però sí que ens expliquen molt bé amb quines fàbriques treballen, on treballen i la seva responsabilitat darrere del producte, donar-nos totes aquestes evidències i tota aquesta informació. Segueixo amb Nudie Jeans per anar un pas més enllà de tot això que estem dient, el que ja parlàvem dels missatges per la durabilitat. Doncs també Nudie Jeans fa molts anys que té aquesta proposta de valor com a marca de reparacions per tota la vida dels jeans, que potser no hem d'arribar a això nosaltres, o sí, si estem convençudes que la nostra marca ho pot oferir. Però Nudie Jeans ja es va crear tota aquesta proposta de valor i ja és el que ens està venent fa molts anys. Inclús té aquests tracks, aquests espais de reparació mòbil, si no hi ha botiga a la ciutat en qüestió, o inclús
t'envia, que això és purament màrqueting, però compleix la legislació, no? Que t'envia un kit de reparació a casa si se't trenca el giny i no tens una botiga a prop ni hi ha previst que hi hagi un punt de reparació. No? I, bueno, i aquí màrqueting també, que tinc els meus gins reparats for free. Tota la part aquesta de la durabilitat, Nudigins, però diguéssim que ja la té coberta, però això us pot inspirar a coses que podeu fer. Aquí, bueno, un pas més enllà per la durabilitat té el programa de lloguer de gins, no? Que tu no ets el propietari d'aquell taxar, sinó que és un renting, vale? I és reuse. Bueno, perquè ha desenvolupat a partir d'aquesta proposta de valor tot ho altre. Vosaltres, el xulo és pensar a la marca què pot oferir. No, el que us dic, no fa falta que us apalanqueu a un més ambiental si no teniu evidències d'això o no podeu apretar-ho per sobre dels estàndards del mercat per que sigui, pel vostre tipus de marca, però podeu apalancar la vostra comunicació amb sostenibilitat amb molts altres elements. Veja també, doncs, ha obert aquests tallers de reparació del calçat, no? Doncs fantàstic, però potser no fa falta que feu això. Bueno, Camper també, que són marques grans, marques potents. Camper inclús doncs, té venda creuada, el que us deia, aprofita per màrqueting, venen per tenir cura del calçat, doncs, tots els productes, però t'expliquen bé com netejar-los, inclús tenen un servei de neteja en 24 hores, no? Per 10 euros doncs et deixen les sabatilles com noves, doncs és una manera de donar-li la durabilitat, o una neteja premium, em sembla, per aquelles que estan més cascadetes, no? Això deia, no sé qui esteu per aquí, hi ha marques més grans, marques més petites. I ara em pensava que em sortia un exemple, perdoneu, bueno, si no recuperarem el tema. L'exemple de Zara, que és otro ejemplo, però també igual de lícit. Zara, no? El pre-owned, que tothom, ostres, a mi la gent no tan propera al sector, potser, ostres, Zara està molt posada amb això, la sostenibilitat. Òbviament, és un dels grans, i ha de donar exemple, i dos, tot això que us estic dient d'anticipar-vos a les legislacions ho han de fer per triplicat, i amb la qual cosa amb aquest projecte maten 3 pájaros d'un tiro, no? Et donen accés a serveis de reparació, en aquest cas no són gratuïts, és més, tenen un cost que m'agradarà veure l'adherència de la població a això, perquè potser és millor portar-ho a la iaia costurera del barri, però bueno, hi ha gent per tot, i hi ha moments per tot, i hi ha tot. Això ha posat en marxa una plataforma de compra-venta de segona mà de la roba de la marca. Això vol dir que de manera indirecta ha d'incrementar la qualitat, perquè si no és difícil. És cert que Zara ja fa temps que ha anat incrementant qualitat, compra-venta, i inclús té la pota de la recollida, de que et ve a recollir la roba que vols donar a casa per si no tinguessis un contenidor. Això també potser té els dies comptats, tenint en compte que d'aquí res serà obligatori la recollida selectiva del tèxtil, que els ajuntaments tinguin aquests contenidors o aquest porta a porta o el que sigui. Però, bueno, sigui com sigui, és portat tot això a la màxima potència, com tot un projecte enorme, però que us pot inspirar. I us deia, veus, exacte, que no fa falta que muntar tot aquest sistema, dir, ostres, jo no puc comunicar que reparo la roba perquè no puc fer com un Zara, que se m'ho porten, doncs potser podeu fer com un minimalist brand, que també són molt bons en màrqueting, el que et fan, ells en aquest cas et subvencionen, però no teniu per què, que portis aquella peça de roba al barri a reparar-la. Et diuen, envia'm una foto, envia'm de la peça trencada, la peça arreglada, suposo, i a la factura del taller del barri, i jo mira, et fa un vale regalo pel siguiente pedido, pot fer el que vulgui. Vull dir que de sistemes n'hi ha molts. Més temes de segona mà, de compra-venta, de comunitat. Flipacar, que és o sigui, Zara ha posat aquesta plataforma, ja veurem com funciona. Flipacar ja ho té fa molts anys, fa molt temps. Són productes, òbviament, d'un preu molt elevat, que la gent que ho posa a la venda de segona mà i té un carinyo especial, o sigui, és una peça cuidada, segur,
i crear aquesta comunitat de fidelitat més enllà de la peça nova, no? La vinculació de la persona amb la marca. Ja és tot un... Vosaltres podeu inventar-vos el que participar en un market o el que sigui. Amb el tema de com donar sortida a les peces de segona mà de la vostra marca, així solo com inspiracional també, perquè és molt top, però Pangaia, no? Que en els codis QR aquests famosos, que ja t'ho posa tot i és un molt bon exemple també de codi, inclús tens tota la informació per si tu vols posar a la venda aquella peça que et vas comprar, ja tens les fotos de productes, tens les característiques, etc., que és un copiar i pegar, és com molt fàcil. Sara crec que també ho ha fet, per això. Inclús, en aquest cas, et dona un preu de referència, tenint en compte, com que ja sap de quan és aquella peça de roba, quan la vas comprar, doncs et dona un preu de referència per vendre a la segona mà. El nivell 2 es veu que serà quan ja comuniqui amb les rentadores, no? Que seran intel·ligents, i sàpiga quants rentats té aquella peça de roba i dirà, hosti, si l'has rentat tants cops, la vas comprar el 2000 no sé què i no sé quantos, doncs aquesta peça val tant. Bueno, són idees perquè tingueu. O molt més fàcil, un Míriam Ponsa, que un any per la Black Friday va decidir, òbviament Míriam Ponsa no és una marca Black Friday, doncs va decidir donar un servei gratuït, no sé si era gratuït, crec que sí, per reparar les peces de roba que tinguessis de la marca. Val? D'idees en podeu pensar moltes. No em vull extendre molt, perquè us he dit que us deixaria i us vull fer un mini resum al final, però després, temes d'enviament, doncs també podeu diferenciar-vos a nivell de sostenibilitat per aquest aspecte. Perdoneu aquí, no, aquest era un altre exemple de segona mà, Decathlon, no? Que ara per cert ha canviat el logo. No és que ho tingui tot el desenvolupat, mira, no he sabut trobar un exemple millor, però a mi se me n'ocorreixen, però de dir, no? Les entregues sostenibles, ostres, doncs recollint a botiga és gratis, òbviament. Un punt de recollida és més econòmic, però explica'm per què. Doncs perquè a l'última milla és on més consum de transport hi ha i si vens en un punt ens és més fàcil. O sigui, explica'm per què és més barat un punt de recollida que com ho entreguis a casa. I inclús aquí podries fer amb els timings. Hosti, si t'esperes, encara et sortirà més barat perquè jo no hauré de fer logística amb el transport. O sigui, tot el tema d'entrega sostenible també és amb alguna que us podríeu diferenciar com a marques. I amb el tallatge, que també no he trobat, he buscat aquest exemple, no està mal, però potser n'hi ha de millor. Però mira, comentaris de la clientela, no? Avaluar la talla, perquè jo quan vaig a cobrar estic com me lo esperava, doncs vale, talla lo que toca, no? Ostres, doncs talla gran, talla petit. I aquí et donen unes fitxes super estudiades del tallatge de les peces de roba, no? Perquè puguis fer-te més idea. Això evita moltes devolucions i és, òbviament, doncs explica-m'ho. Toca'm la sostenibilitat per aquí, que també està molt bé. Aquí l'exemple de Recobo, que també amb el Moisés Nieto, Moisés Nieto no m'explica de coses, no em fa tot això perquè no té la infraestructura per poder fer totes aquestes webs, però en canvi fa una col·lecció amb Recobo, que són teixits recuperats, i ja es posiciona com aquest tema i pot explicar, és una evidència. O roba inclusiva, com la Nia Lafoz, no us entro més, marques amb tallatges molt amplis, de roba interior, en aquest cas, la pròpia fotografia ja em demostra, ja se'm diferencia, és una marca amb uns valors, potser el teixit és zero ecològic, potser no sé què, però té uns altres valors, doncs comuniquem per aquí. I aquí us he posat així com un cas inspiracional, l'Yvonne Chouinard de Patagònia, que ja és tota una filosofia de marca, però de comunicació, hi ha molt màrqueting aquí al darrere, és inspiracional i és aquest canvi de comportaments que us deia al final. Aquestes altres també, potser canvi de comportaments amb tallatges, amb roba inclusiva, etc. Vull dir que d'exemples en teniu molts i és veure, agafar les vostres marques amb què us poden diferenciar amb sostenibilitat i tireu per allà i no us obsessioneu amb el que no podem, sinó amb tot el que podem. Aquí us he fet una mica de checklist final. Traçabilitat, òbviament, les evidències, i això us ho marco. Si no teniu evidències, no en podeu parlar,
de propietats més sostenibles, sobretot en tema ambiental, val? Però podeu parlar de moltes altres coses, de les matèries primeres, dels orígens dels materials, si teniu certificacions, impactes socials, ambientals, informació dels productors, no? Com feien aquells dels EU Project, de qui és cada un, la història de la peça de roba, el viatge de la peça com un nudi jeans. Val? Sí, podeu fer moltes més coses. En tema durabilitats, que Europa ens obligarà, no? Les meves peces són més durables. Mireu tot el que podeu fer, instruccions de manteniment, recomanacions d'ús, propostes d'outfits creuats, un armari intel·ligent que inclús pot fomentar la venda d'altres peces vostres, consells de recuperació, una xarxa d'establiments, que us podeu aliar amb ONGs en projectes socials, no? de barri que reparin les vostres peces de roba, que tinguin els recanvis, els botons, no sé què, idees d'upcycling, informació d'intercanvis, revalorització de les vostres peces de roba, posar fàcil la venda de la roba de segona mà, informar al final d'ús, i el canvi de comportaments, no? Quan comuniqueu, que això també no sé si serà un imperatiu legal com a tal, però aquest canvi de comportament, no fomentar el sobreconsum, no? Que això ho diu la normativa, que eviteu aliar-vos amb campanyes de microtendències, microinfluencers, etc. A veure, espera, perdoneu que se'm talla, no me veu la diapositiva aquí. Doncs això, eviteu devolucions, donant informació de tallatges, temes d'entrega immediata, promocions originals al Black Friday, el que us deia abans, potencieu els models de negoci circular, que també vol dir facturar més, podeu facturar més venent diferent. Comuniqueu per l'empoderament, vinculeu-vos a esdeveniments positius, el que dèiem, el que sigui, de temes socials, campanyes basades en valors de sostenibilitat i disseny inclusiu. I aquí ja, això us parlava del goodwashing, i aquí us recomano o us convido a descarregar-vos aquesta guia que va fer les Nacions Unides, que resumeix una miqueta això, i és això, el playbook, les regles del joc per comunicar de manera sostenible. Les marques, a més, és específic de moda. O sigui, us acabarà de reforçar tots aquests missatges. No sé si teniu preguntes per aquí. Espero haver sigut més o menys clara. Com sempre, més exemples dels que podem dir. I què tal? Bueno, hola Sònia, perdona, m'incorporo ara ja. I tant. Moltes gràcies per tota la presentació. La veritat és que molts exemples molt inspiradors. Més que una... Hi ha una aportació en el xat, més que una consulta.